Bon vespre. Benvinguts, benvingudes. El fòrum de debats inicia avui la temporada de 2017-2018, que és la 27a des de la nostra fundació. L'any 1990, es va escaure l'any 1990, alguns d'aquí ho recordaran, i potser la majoria no, en aquest cas. Cal dir que és l'inici de curs, que d'aquests 27 anys, hi ha una trajectòria doncs, un xic llarga, que s'esdevé, que jo recordi, em sembla que recordo potser tots, en un context potser més anòmal i excepcional, en aquest sentit. Per les circumstàncies, perdó, que són conegudes per tots els aquí presents, per tant, no cal, em sembla que tampoc els repetim, i que ens han portat a viure des de ja fa dies situacions impensables i algunes pròpies d'altres èpoques. Això provoca un estat emocional col·lectiu en la societat que cadascú viu a la seva manera. El Fòrum de Debats té l'objectiu, des de la seva fundació, l'any 90, com acabo de dir, 1990, el segle passat, de promoure el pensament i organitzar activitats, bàsicament conferències, orientades a què, cito textualment, les persones associades i el públic en general puguin entendre millor les transformacions que tenen lloc en la societat i el món actuals, i amb la intenció de fer possible que aquestes transformacions esdevinguin favorables per al conjunt de la humanitat. D'aquí, doncs, la nostra defensa de la llibertat en tota la nostra trajectòria i singularment de la llibertat d'expressió, i també d'un cert nivell crític o de rigor analític a l'hora de proposar i exposar els diferents temes i convidar doncs, els ponents que s'han de desenvolupar. És, doncs, un espai de defensa del pensament lliure i crític, plural, on tenen cabuda totes les veus que puguin ajudar a la millora que esmentàvem fa un moment. Per això avui, en una inauguració del curs programada, com sempre, la gent que ens coneix ja ho saben, des de fa molts mesos, analitzarem una qüestió central de la nostra època, o una de les qüestions centrals de la nostra època, que titulem, títol no l'ha vist, és La política del segle XXI, de la democràcia a l'autoritarisme postdemòcrata. En algun lloc no ha sortit l'interrogant, és una qüestió d'impremta, però hi va l'interrogant, com d'altra banda en molts textos ja hi surt. Que encara que ens pot ajudar a interpretar una mica l'actualitat més immediata de Catalunya, de l'estat espanyol, està plantejada des d'una perspectiva global, europea i mundial. I tenim la sort que qui ens exposarà aquest tema és un dels filòsofs, periodista i escriptor també, més destacats de la nostra cultura, com és Josep Ramoneda, que tenim aquí a la taula, del qual crec que no caldria fer-ne gaires presentacions perquè és un dels intel·lectuals més coneguts de l'actualitat i d'una ja llarga i profitosa trajectòria. Va ser director durant de quatre pinzellades, no exhaustives, perquè no es tracta d'això, i més avui dia tothom per internet o com vulgui pot trobar més informació fàcilment. Va ser director, per exemple, del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, CCCB, del 1989 al 2011, en l'etapa, això sí que és una opinió personal meva, més destacable segurament del centre. Entre el 2009 i el 2014 va presidir l'Institut de la Recherche et d'Innovation de París. És director de la revista La Maleta de Portbou, potser no prou coneguda, però que em permeto recomanar-ne la lectura a tothom que li interessi en temes doncs, culturals, d'anàlisi d'actualitat, polítics també, etc. I de l'Escola Europea d'Humanitats de Barcelona. Va ser un dels fundadors de l'Escola de Filosofia de la mateixa ciutat, de Barcelona. Col·laborador dels diaris Ara, El País i de la cadena SER. És autor de molts llibres, no els esmentaré pas tots per no cansar-vos, però esmento un títol, Apologia del present, assaig de fi de segle, Després de la passió política, Contra la indiferència, Apologia de la il·lustració, La izquierda necessària, etc. Li agraeixo públicament, doncs, des d'aquí,
que, malgrat els dies convulsos que vivim, oi, que fins a gairebé els últims dies anàvem parlant a veure si podríem desenvolupar la conferència d'avui amb normalitat, doncs malgrat aquests dies convulsos, que el tenen més ocupat de l'habitual, que ja és força, doncs hagi acceptat de ser avui aquí, al Fòrum de Debats, a Vic, és un honor per nosaltres, per parlar-nos del tema esmentat, i ja sí que li cedeixo la paraula, perquè és ell a qui hem vingut a escoltar. Com vulgui, Josep. Molt bé, moltes gràcies per haver-me convidat. Realment m'he quedat parat quan m'has dit els anys que fa que feu sistemàticament aquestes convocatòries quinzenals i a més amb la llista de persones que han vingut abans que jo, que m'has dit, que déu-n'hi-do, no? Per tant, doncs, encantat d'incorporar-me en aquesta llista, no? Aviam, és veritat que com tu dius, vivim uns dies una mica obsessius i que és difícil sostreure's i parlar d'altres coses, però al mateix temps agraeixo l'oportunitat de fer-ho, perquè també em serveix per tenir un moment, una estona de distensió i de relax en aquesta espècie, fora d'aquesta espècie d'olla a pressió que és Barcelona i especialment el món dels mitjans de comunicació i similars en aquests moments, no? En què hi ha un moment en què hi ha situar una mica i anar a donar una mica un vol per no acabar absorbit i obsessionat amb les, donant voltes a la mateixa nòria, no? No, amb això no dic pas que, no, que després no col·loqui i no parlem, si voleu, de l'inevitable tema. Ja sé que hi ha, en fi, hi ha condemnes de les que un no es lliurarà mai, aquesta és una, és impossible no parlar de l'inevitable tema, però jo hi faré referències algunes, però molt de passada i amb un marc molt diferent, no? Bueno, hi ha una qüestió una mica d'actitud o de manera d'intentar mirar les coses, no? Per això la meva formació, la meva tradició és la filosofia. Jo crec que és molt necessari prendre sempre distàncies, no? Tenim un distància, vull dir, situar-te en una perspectiva que vegis les coses prou de conjunt i prou de fora com per no deixar-te emboirar permanentment per aquelles coses que ja deixen de contribuir a saber el que passa, perquè ja no es tracta de saber el que passa ni de saber cap on es va, sinó es tracta senzillament de buscar-se lloc en una espècie de bla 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 creixent, no? Jo moltes vegades he participat en debats d'aquests sobre el futur de les humanitats a l'escola i sobre aquesta cosa, per al meu entendre, extremadament preocupant, de la limitació creixent de la filosofia, per exemple, en l'ensenyament. Jo crec que és un disbarat monumental, i és un disbarat monumental per moltes coses. Primer perquè expressa una ideologia dominant que al meu entendre és molt negativa, que és que tot depèn de l'economia i la tecnologia, i que sortit de l'economia i la tecnologia no existeixes. Això em sembla que és ja un primer tema preocupant, no? I aquesta ja seria una raó suficient. Segon, perquè només les humanitats ens donen compte de la gran complexitat humana. Ara, una de les modes dels últims temps és això que en diuen la postveritat. Quan vaig veure que el diccionari d'Oxford, en principi gent seriosa i molt solvent, feia una definició de postveritat i la vaig llegir, és que em van venir ganes de posar-me a riure com un tonto. És a dir, en el segle XXI, de veritat que en el segle XXI hem de descobrir que la humanitat es comporta sovint per criteris emocionals i sentimentals més que racionals? Ho descobrim ara? És a dir, algú em sap dir al revés, algun moment en què la humanitat s'hagi conduït només per criteris racionals? Per què aquesta negació de la complexitat de l'espècie? Per què ens empenyem a negar que el ser humà és un ser d'una composició, per dir-ho així, molt complexa, que en el seu interior hi ha uns jocs de contradiccions espectaculars? No és gratuït, no és gratuït això.
Això forma part d'un doble procés, no? Un procés de socialització que va germanat amb un procés de construcció d'home econòmic. És a dir, què és l'home avui? Un ser econòmic. Què vull dir quan contesto la pregunta que és l'home avui amb la resposta d'un ser econòmic? Que es dona per suposat que és un ser individual, és a dir, sense vincles, fan pànic els vincles potents amb els altres, és a dir, el crear de comunitat, perquè en el fons tothom sap que els drets són individuals, però els drets es aconsegueixen sempre col·lectivament. No s'ha aconseguit mai un sol dret una persona sola, i fa pànic aquesta idea de que es puguin juntar per aconseguir més drets, perquè és més difícil de tenir-los controlats. I llavors es construeix aquesta fantasia d'una espècie de ser individual, autosuficient, capaç de lluitar a mort per la supervivència amb tot el seu entorn. El que passa és que aquest mite, que ha estat un mite que ha funcionat i que ha estat un mite que està encara viu i present d'alguna manera, i després hi faré referència, s'ha estrellat amb la crisi de 2008. Ha quedat en evidència que això, que la complexitat del ser humà és molt més gran, i que si ens creiem la figura de l'home econòmic començarem a deixar directament gent tirada pel carrer, que és aquella que no és autosuficient, o que no se sap conduir autosuficient per aquesta lluita de mort que se li exigeix, no? Per tant, doncs, tornant a l'origen de la meva reflexió, em sembla que és molt important trobar posicions que permetin contemplar la realitat des de punts de vista externs, però no vol dir de fora, és a dir, que prenguin distància però no que siguin aliens, que siguin capaços de deixar constància i reconèixer la complexitat de les coses. Això ens ho aporten les humanitats. Jo, quan ara ja, en fi, no cal que us ho expliqui, perquè veient l'edat que tinc, ja us ho podeu imaginar, ja fa temps que no vaig a les reunions de pares a les escoles dels meus fills, però quan hi anava m'irritava profundament que els col·loquis sempre tenien dos temes principals. Un, que hay de lo mío, però això ja se sap, eh? Però el meu nen, escolti, ara estem parlant de tots, no del meu nen. I l'altre, i anglès i informàtica. I tot lo de més. Tot lo de més no ens interessa. És a dir, anglès i informàtica. Anglès i informàtica que finalment és instrumental. Perquè l'anglès, dit d'aquesta manera, no és ni una llengua en el sentit de la llengua que ens configura, no, és la llengua estàndard de comunicació universal fruit d'unes relacions de poder que han permès imposar-la, quan tothom sap que no és ni de lluny la llengua nativa de més persones del món. Ni de lluny, però ni de lluny. És la, ara no recordo, no voldríem disbarar, però és la sisena o la setena. No? Perquè la llengua franca s'imposa per les relacions de força, i és un gran, un extraordinari negoci per al que la té. És una obvietat, això, no? Bueno, doncs això, anglès i informàtica. Bueno, i què hi posarem a dintre, diguem-ne, no? Què hi posarem a dintre? I què direm en anglès? Perquè només em saber anglès, doncs molt bé, però què direm en anglès, no? Per tant, a mi em sembla, insisteixo, molt important intentar sempre, i sobretot en els moments en què les boires s'espessen, no? Prendre una certa distància, mirar les coses i veure com ni hi ha tantes opcions de futur com ens imaginem a vegades, ni tantes fantasies ens podem fer, ni el món està tan tancat com a vegades ens imaginem. Sempre hi ha algunes sortides, s'han de voler trobar les sortides, no? I en aquest sentit, la filosofia a mi em sembla una, en fi, cadascú tira per casa, ja ho sé, una posició
interessant, m'atreviria a dir privilegiada. Per què? Doncs per una raó molt senzilla. Un, perquè et dona perspectiva, et dona llocs des del que mirar les coses que no són forçosament els llocs canònics establerts, i dos, perquè et dona, perquè té una llibertat excepcional. La filosofia té una cosa que per molts la descalifica totalment i la converteix en un discurs inútil, i ho puc acceptar. La filosofia té una cosa que és que, un, no té objecte precís, i dos, no té mètode precís. L'objecte és el que es tria cadascú i el mètode se'l construeix cadascú. I això, per mi, no té preu. Però, en fi, això només era per justificar una mica el que vull, el territori en el que em vull situar avui. Que és, obrim una mica de perspectiva a partir, per exemple, de la situació del conflicte que ens concerneix en aquest moment. Tots tenim sempre, després si voleu parlem d'altres coses i d'altres aspectes, però el que jo voldria subratllar ara i que em condueix a una reflexió més general és el que ara us diré. Tots tenim una certa tendència a veure els nostres problemes com únics, exclusius, fonamentals, els únics autèntics i els únics que són de veritat. Bueno, doncs fem una mica d'ampliació de camp i fixem-se que evidentment el conflicte català, o com en vulgueu dir, té unes característiques pròpies i irrepetibles en un altre context i que té les seves singularitats i la seva història, ta, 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 però la seva manifestació actual i el salt que fa a partir de 2003 i especialment de 2010-2012 té causes comunes amb molts altres fenòmens o novetats, entre cometes. La novetat també és un tema, una paraula d'aquestes, eh? Sempre hi ha una tendència, cadascú té la tendència a dir que el que ella porta és el nou, no? I després t'expliquen uns nous que dius, home, però si això és més vell que el anar a peu. Bueno, doncs, novetat sempre s'ha de posar entre cometes i qüestionar si és tan nou allò que ens han dit que era nou, perquè moltes vegades és molt antic, no? Però hi ha una sèrie de fenòmens, de característiques molt diferents que s'han manifestat, estat expandit, o molts venien ja de lluny, en un període de temps determinat, i sobretot després de la crisi de 2008, que què tenen en comú? Doncs tenen en comú, com a mínim una cosa, que és que són expressions de la crisi de governança de les democràcies liberals. I les democràcies liberals del primer món, l'anomenat primer món d'Occident i els Estats Units, tenen una crisi de governança. Què vull dir crisi de governança? Que són poc eficients en aquest moment per les necessitats que es plantegen. I els hi poden passar, doncs, com el que ha passat aquí, que sense gairebé voler-se'n donar compte se'ls hi escapi del control una part de l'Estat i que hi hagi un fet manifest de governabilitat, no? Quines són aquestes manifestacions? Doncs moltes i completament diverses, i algunes d'elles en cap relació entre ells. Però el Brexit, per exemple, és una expressió de la crisi de governança de les democràcies liberals. A Anglaterra hi ha un moment que hi ha una insatisfacció fruit de tots uns factors que podríem analitzar que fa que hi hagi una reacció que, des del punt de vista dels anàlisis més presumptament racionals de la política, fins al 2008 van patir tota la simpatia i respecte, van patir una plaga, que era la plaga dels economistes. Tot el que deien els economistes era gairebé veritat. A partir del 2008 els va deixar una mica tocats i han baixat el pistó. Ara, després estem patint la plaga dels politòlegs. Bueno, aquestes coses van passant i van variant, no? Però hi ha una certa tendència a construir una idea de que allò és lo racional, i quan això es quebra sorprèn. I el Brexit, doncs sí, en els marcs de la democràcia liberal costa molt entendre que els anglesos hagin per majoria pres una decisió tan estranya en funció dels criteris del que ens semblava que era avançar i anar bé. I potser
els que pensen que s'han equivocat tinguin raó, no vol dir res això. Però he posat aquest primer exemple del Brexit, però n'hi ha, podríem posar molts d'altres. En la seva manera, els Grillini a Itàlia també expressen aquest mateix problema de governança, i Syriza en el seu moment a Grècia, i el creixement de l'extrema dreta a França i Alemanya, i Holanda i altres països, i la França Insumisa, per exemple, i Podem i l'independentisme català. Tots aquests fenòmens tenen a veure, tenen, insisteixo, les seves causes pròpies i específiques, però en la seva explosió d'aquest moment tenen que veure amb una causa compartida, que és la incapacitat d'exercir la governança degudament de les democràcies liberals clàssiques. I això em sembla que és una bona manera de mirar-s'ho, de les moltes amb les que es pot fer, perquè ajuda a entendre coses i a veure, i sobretot a veure això que no tenim exclusiva dels problemes, que els problemes els té tothom, els comparteix tothom, i a cada lloc es manifesten amb les seves maneres singulars, pròpies i adequades a la seva història. I això sempre té una funció higiènica i a vegades balsàmica que em sembla que és interessant. Jo sempre dic que no és casual que l'ANC i el 15M naixessin amb 15 dies de diferència. L'ANC va néixer, si mal no recordo, un 30 d'abril i el 15M el 15 de maig. Tenien a veure poques coses, sí que en tenien que veure una, que era el sistema polític espanyol nascut de la transició, el règim del 68, havia entrat en el que en les motos en diuen un gripatge. Estava gripat i era incapaç de satisfer les expectatives de governança normals perquè una societat se senti integrada i satisfeta. Evidentment que hi ha moltes causes pròpies i alienes de tot això. Les causes pròpies les podríem anar decantant molt ràpidament. És a dir, és evident que el règim de la transició és un compromís fruit d'una situació molt complexa en la que mai sabrem, perquè és el gran... És el gran fantasma de la transició, quin era el poder real de l'amenaça de l'espasa que condicionava i que feia que sempre en el moment oportú servís per frenar i per fer concessions. Mai ho sabrem d'una manera exacta i objectiva, però va ser un trànsit construït, pactat, elaborat, difícil, que va sortir com va sortir, podia haver sortit d'altres maneres, pitjors i probablement millors. En aquest procés es van fer algunes apanyos bastant absurds. Un d'ells, i molt sonor, és el que per resoldre dos problemes i mig se'n van crear 17. És a dir, per resoldre el problema de Catalunya, el problema del País Basc i el problema de Galícia se'n van crear 17. És realment una manera una mica estranya de fer-ho, però probablement era el que en aquell moment les relacions de forces permetien o vam entendre que permetien. I estàvem en un moment, i tornem a la importància de les coses que no són forçosament racionals. En aquell moment va pesar molt una cosa que es va construir entre gent molt diversa, que és que la Guerra Civil va actuar com una mena de superego col·lectiu. El 99% de la ciutadania participava d'una cosa: allò mai més. I aquest allò mai més va fer la funció freudiana de superego col·lectiu que va condicionar els comportaments de tots i que va fer arreglos i problemes. Per exemple, que sense cap necessitat es va construir o consolidar la idea de que l'amnistia política que exigia aquest tornar a començar, per dir-ho així, no tenia per què exigir una amnèsia, una pèrdua de memòria.
I, en canvi, es va tardar molt temps a començar lentament a recuperar la memòria. Un temps llarg amb el que es va poder deformar fàcilment el passat, podríem dir així, no? Aquests explica, són alguns dels problemes que he explicat. Un altre problema latent és la pròpia història que té a veure amb la construcció del nou règim, és la pròpia història d'Espanya. És dir, a Espanya, com tots sabem, la democràcia havia estat sempre una excepció, un període brevíssim i que acabava sempre malament. Bueno, sempre, no gaire, perquè només hi ha hagut dues petites vegades, no? Això, evidentment, pesava molt sobre l'escena i crec que va ser determinant a l'hora de configurar el nou règim. Després d'aquell període en què semblava que bastant tot era possible, sempre amb la por dels militars al darrere, perquè no oblidem que el dictador ha morit llit, que això és una cosa que l'oblidem massa fàcilment, és dir, que no, diguem-ho sense embuts i sense... no vam ser capaços de fotre'l fora, clar, i això determina moltíssimes coses, però és veritat que quan el règim es va assentar, que és el nou règim, quan comença? El nou règim, la configuració del que serà el règim, és a dir, comença l'any 1982, quan Felipe González arriba al poder, amb l'autoritat de vots i moral més gran que havia tingut mai un polític democràtic a Espanya. I què fa? Què prioritza? Prioritza l'estabilitat enfront de la construcció de la construcció d'algú del que no sabíem, del que no teníem experiència, que és la democràcia. Ho descric, no li objecto, és dir, en aquelles circumstàncies i en aquell moment és probable que jo en el seu lloc hagués fet el mateix, però prioritza, i a més havent tingut un intent de cop d'estat un any abans, prioritza l'estabilitat. I a partir d'aquí es comença a crear un règim molt rígid, articulat sobre dos partits, el PSOE i el PP, que acaben creient-se propietaris del sistema. I quina és la conseqüència d'això? Moltes, però una de molt important. Són incapaços de reformar-lo. I són tan incapaços de reformar-lo que quan arriba aquest règim arriba a la seva ineficàcia manifesta, no se'n donen compte. I és el moment en què irrompeixen a escena totes aquestes formes, figures noves en el sentit de recent arribades, el que vol dir que no vol dir que fossin noves en quant a continguts. Estem en aquest 2011 en què neixen, com deia abans, el 15M i la ANC. Estic fent una simplificació molt gran de la qüestió, però el fet és aquest, que hi ha un problema de pèrdua de legitimitat del règim. Aquesta pèrdua de legitimitat del règim té aquestes causes i altres que podríem explicar més finament i més sofisticadament, he passat de puntetes, interiors, però també en té altres de globals, que no ens corresponen només a nosaltres. I es poden descriure de moltes maneres, jo hi entraré d'una manera determinada, no? Evidentment, les grans mutacions que ha viscut el món des dels anys 80 fins ara. Fixeu-vos una cosa molt curiosa. L'altre dia, en una conferència a la meva escola, l'Escola Europea d'Humanitats, un assagista i escriptor molt interessant que es diu José Ovejero explicava una cosa que em va fer pensar, que vaig trobar que tenia molt sentit. Havia estudiat en una conferència sobre el tema de les utopies i la seva idea central era: fixeu-vos com ha canviat el món, que en la globalització de finals del segle XIX, al final del segle XIX, l'imperialisme és un procés de globalització, i això que ens sorprèn tant, parlem de globalització, també lo nou que diem sempre, no? Com si fos la primera vegada a la vida. No, globalitzacions hi ha hagut moltes. Potser aquesta és la primera que abarca l'escala quasi completa del món.
però globalitzacions en el sentit de creixement de salt d'escala d'un sistema, hi ha hagut moltes, l'imperi romà és un procés de globalització, la conquesta d'Amèrica és un procés de globalització, l'imperialisme del segle XIX també. En l'imperialisme, en aquell moment d'expansió i eufòria del segle XIX, les utopies totes eren col·lectives i il·lusionants, grans, després van acabar amb què van acabar, però el relat era de redenció, grans utopies redentores. Ara no hi ha utopies col·lectives, hi ha distopies col·lectives. Ens pinten un futur negre, ens pinten un futur orwellià. Si de cas, les utopies són individuals. És bastant significatiu aquest canvi d'escenari entre un final de segle i un altre final de segle. No? Hi ha, evidentment, molta història, història tremenda, escrita entremig. No? Però tornem allà on érem. No? Què és d'una manera inevitablement esquemàtica, no? Amb què es juguen aquests canvis a partir, posant-se en algun moment, als anys 80, no? Jo sempre dic que aquesta xifra, un any interessant, que és l'any 79, en el que Jean-François Lyotard escriu La condició postmoderna, i Margaret Thatcher arriba al poder a Anglaterra, a la Gran Bretanya. I no oblideu mai la frase de Margaret Thatcher, que per mi és una frase icònica: la societat no existeix, només existeixen els individus. Em sembla que poques frases són tan encertades com per explicar el projecte polític que en aquell moment es comença a construir i que ara se li diu utopia neoliberal. He de dir que jo tinc moltes reserves amb l'expressió neoliberal, que jo crec que la tradició liberal mereix molt més que això, però en fi, quan s'imposa una categoria l'has de dir perquè t'entenguin, perquè si no, perquè és el que s'usa per parlar-la i és molt difícil, diguem-ne, contornejar-la. No? Però en tot cas, a partir d'aquest moment passen moltíssimes coses, i els que tenim una certa edat ho hem viscut així nosaltres mateixos, no? Churchill deia que un ciutadà de l'imperi romà hauria entès perfectament la Primera Guerra Mundial, i en canvi que no hauria entès de res la Segona. Bueno, no sé si és veritat o no, però jo el que sí puc dir és que un ciutadà de Cervera, el meu poble, li costa entendre el que passa 60 i tants anys després. És dir, que els paràmetres de referència dels de llavors amb els actuals han variat enormement. I per fer-ho fàcil i perquè s'entengui amb imatges el que estic dient, només tres flaixos. Què era la religió als anys 40-50? Què era el treball als anys 40-50? I què era la família als anys 40-50? Només pensant un moment en aquestes tres coses, doncs sí, possiblement les tres coses han canviat, no diré més que des de l'imperi romà, però han canviat a una velocitat vertiginosa. És a dir, aquí encara vivíem amb que hi havia una religió sola, única i verdadera, i les altres és que ni existien. Clar, l'escenari és molt distint, és a dir, no és el mateix quan hi ha un sol Déu verdader que quan hi ha molts déus en escena. És un canvi fonamental, és un sistema, una modificació als sistemes de dominació molt considerable. Però és que el treball, hi ha aquella frase bueno, quan érem petits ens deien allò de: nen, quina vocació tens? Quina vocació tens vol dir què vols ser quan siguis gran.
Ara, clar, és que et faria vergonya dir-li a un fill què vol ser quan siguis gran, si no saps quantes vegades serà coses diferents al llarg de la seva vida i si té una mica de sort. Hi ha el Richard Sennett a l'erosió del caràcter, amb la corrupció del caràcter, ho explica molt bé. Mira, diu, als anys 50, un noi jove que entrés, posa un exemple que és emblemàtic, un noi jove que entrés a treballar a Renault als 18 anys, o 16 anys segurament llavors, doncs podia imaginar tota la seva vida a Renault. Si li anava doncs, molt bé, potser arribaria a director general i si no, doncs, bueno, o seria a cap de taller o seria no sé què, però és una vida, una empresa, un barri, una cultura obrera, tot un marc. Ara, com diu Sennett en el llibre, un xicot que entri a treballar, no sé si igual, a qualsevol d'aquestes companyies tecnològiques, la que vulgueu, bueno, o a qualsevol lloc, no cal que sigui una companyia tecnològica, doncs probablement no sap on treballarà al cap de 15 dies. Ara els hi ha contractes de dia. Evidentment no cal que us digui el mateix amb el tema de la família. Qui s'imaginava als anys 60 una forma familiar variant de la convencional entre una parella i els fills, o de la tradicional en aquesta terra, jo vinc d'una d'elles, d'aquí no pas gaire lluny, per part de mare, doncs la família Suix, que diu l'Emmanuel Tot, la família doncs, que en una mateixa casa es va transmetent de pares hereus, amb el paper dels altres germans i amb tota aquesta espècie d'estructura que és com un gran arbre, no?, que es manté i que s'aguanta. A casa de la meva àvia aquí a Ceba està documentada la mateixa família des de l'any 1120. Tot això, si per començar, hi hauria, cada un d'ells hauria tingut, potencialment ara tindria dos o tres famílies, seria molt més complicat de muntar tot això, no? Seria molt més complicat de fer-ho funcionar, no? És que han canviat moltes coses. Una, que amb aquests datos que hem dit no comptabilitzem mai i que probablement és la més important, perquè en el fons som un gran ramat, la demogràfica, els anys que vivim. És a dir, és molt més fàcil prometre el matrimoni per tota la vida quan l'esperança de vida és de 40 anys que quan l'esperança de vida és de 80 anys. Però això és una obvietat que es verifica qualsevol... Però és que és així, bueno, i no oblidem que en aquest país l'esperança de vida fa 150 anys era de 38-39 anys, o sigui que en un segle i mig s'ha més que doblat. Això, només les conseqüències d'això tindrien que ser enormes. Però tornem als anys 80, perquè ara he fet aquests cursos que va una mica més enllà del que tocava. No? Què són les coses que comencen a canviar a partir dels anys 80? Evidentment una revolució tecnològica. Una revolució tecnològica sempre està a l'origen de les grans transformacions de la societat. Evidentment amb l'empenta d'aquesta revolució tecnològica un canvi de sistema econòmic manifest i un canvi de sistema, podríem dir, comunicacional i un procés de globalització acceleradíssim. Aquestes són tres components del que provocarà una alteració general de tot i una acceleració molt gran dels canvis, no? Em sembla que tots tres exemples, diguem, totes tres són bastant clares, no? La revolució tecnològica. La revolució tecnològica permet, primer de tot, una cosa fonamental, rapidíssima i decisiva, que és que el poder econòmic es globalitza i el poder polític segueix sent nacional i local. I això genera uns problemes de governança importantíssims. Per què? Perquè el poder polític, que és el que ens hauria de defensar i representar tots nosaltres,
no té capacitat per posar límits en el poder econòmic, perquè hi ha una cosa molt senzilla que se'n diu el xantatge, per dir-ho ràpid, que és que, doncs, escolti, si vostè em puja els impostos aquí, me'n vaig a Bèlgica, i si necessito mà d'obra i aquí té un preu, doncs la vaig a buscar a Xina, i així successivament, amb lo qual es crea un problema de governança, que és en el punt en el que estem, un problema de governança sensible en el món i que va cada cop a més. Aquest és un aspecte. L'altre aspecte és el canvi comunicacional. La comunicació és molt important a la societat, condiciona enormement els comportaments i els marcs de relació. I per tant condiciona enormement el règim polític, l'escena política, perquè l'espai de comunicació és també l'escena del poder. Jo, amb l'edat que tinc, he vist un moment en què podríem dir l'escena predominant del, he viscut encara les escorrialles del moment en què l'escena principal del poder era la premsa escrita. He viscut el poder, el moment en què l'escena del poder es desplaça a la televisió, i he viscut el moment en què l'escena del poder es desplaça al món digital. Els canvis són impressionants. El poder a la premsa escrita tenia, per dir-ho així, un nivell d'exigència en els continguts molt diferent del que té en els sistemes posteriors. Per què ha desaparegut la figura de l'intel·lectual compromès, la figura clàssica, feta clàssica per Sartre? Perquè era una figura genuïna de la premsa escrita. Era el que en la premsa escrita era capaç de manifestar aquella cosa que anava en aquell moment. Ara, l'intel·lectual, ara Sartre, en la tempestat en digital, seria una veu enmig d'infinites veus que li costaria molt, a més, fer-se notar, i probablement l'escoltarien en alguns sectors molt concrets, però amb molta més escassa influència que la que podia tenir en aquell moment. Passem a la televisió. La televisió és un medi fred. Això és una cosa molt important. Sabeu que hi ha, no sé si sabeu que hi ha un mite, que és aquests mites de la teoria de la comunicació, que com que no ho podrem provar mai, sempre ens quedarem amb aquesta. Bueno, potser sí que ho podrem provar, però ara ja és difícil perquè hem passat en un altre estadi. Que és el mite que deia que els genocidis dit d'una altra manera, la manera en què es va començar a dir això era que amb la televisió Hitler no hauria existit. És a dir, que el genocidi necessita un medi calent, i la televisió és un medi fred, la ràdio és un medi calent. És veritat que els genocidis del segle XX s'han fet amb la ràdio. L'últim d'ells, el de la Rodèsia, amb la ràdio de la famosa ràdio de les Mil Collines. No vol dir gaire més, de Ruanda, no vol dir gaire més que això. Però sí que vol dir una cosa, la distància entre un medi calent i un medi fred. Un medi calent és un medi que implica, un medi fred és un medi que rebaixa, i la televisió rebaixa. Fixeu-vos, per exemple, quants cadàvers es veuen amb un telediari? Ja ni ens hi fixem, ja no ens impressiona. Si t'arribés per aquí, l'equivalent segur que ho notaries molt més. Una experiència, jo tinc una secció fixa a la ràdio cada dia i de tant en tant em conviden a alguna televisió. Primer, si 10 persones em venen a veure després d'una conferència, 9 em parla de la ràdio i una de tot l'altre que he fet a la meva vida amb una mica de sort. Segon, la gent que t'ha sentit per la ràdio diu: et vaig sentir i vas dir això. La gent que et veu per la televisió mai m'ha dit què havia dit. No, és
és una diferència molt important. Quina va ser la conseqüència? Que l'escena televisiva es va convertir en una escena que va contribuir molt poderosament a dues coses, però que conduïen a lo mateix, que era el refredament de la passió. Jo tinc dos llibres, un que se'n diu Després de la passió política i un altre que se'n diu Contra la indiferència, i en part tenen que veure amb això, en part. Els dos van tenir el mateix, la televisió va tenir un mateix efecte. Va generar un tipus de política molt desmobilitzadora, de dalt a baix. Sortia el líder, feia el seu discurs, líder carismàtic, i després, a través de les sondejos d'opinió, rebia les seves respostes. Però era de dalt a baix que funcionava el sistema polític televisiu. En canvi, per tant, amb un sistema tan... I la conseqüència d'això quina és? L'explosió de la cultura de la indiferència, que va ser la cultura dominant, que va fer possible l'acceptació freda de l'utopia liberal, dels primers anys de l'utopia liberal. Quan es va construir el mite del capitalisme popular, es va destruir els sistemes de relació sindical, d'estat del benestar, etc. I es van sentar les bases del que jo n'he dit la dècada nihilista, que és aquells anys en què tothom es pensava que no hi havia límits, que tot era possible, que els guanys podien ser indefinits, que et podies endeutar inacabablement i bueno, ja ens en sortiríem, i així successivament. Tot això es va estrellar amb la crisi de 2008, i tot això va coincidir amb el moment en què passàvem en un altre estadi, que és l'estadi de la comunicació, de l'espai digital com a lloc central de la comunicació. En aquest estadi, l'espai central com a lloc central de la comunicació, ens trobem amb un altre problema, que és l'enorme dificultat de discriminar la informació, de saber el que, amb totes les cometes en la paraula veritat, que és el que és veritat i el que no és veritat, de saber el que vol dir alguna cosa i el que no vol dir alguna cosa. És el paradigma de la cultura digital transferida a la política. És aquella, el joc de paraules amb la frase de Goebbels, no? Quan Goebbels diu allò de que una mentida repetida tres vegades es converteix en veritat, doncs imagina't si la viralitzes milions de vegades. I és en el que estem. Així Trump va guanyar la seva elecció, per exemple. És en el que estem, no? Un moment d'una cultura en què distingir el valor real de cada cosa es fa cada cop més complicat, per això, perquè a vegades la infinita informació pot ser tan difícil de gestionar com el zero informació. Abans, quan hi havia la informació escassa, es deia que la informació era poder. Ara, la informació sí que és poder, però és poder d'una altra manera. És poder per aquell qui té els mecanismes de controlar-la i actuar sobre els altres a través d'ella. És a dir, és poder, per dir-ho ràpid i fàcil, és el poder de l'algoritme. És el poder d'aquells superservidors que controlen els fluxos d'informació i a partir d'ells actuen sobre nosaltres individualitzadament. A cadascú, a l'orella i en l'ordinador de cadascú, directament, intentant condicionar-li el comportament des d'aquest punt de vista. I aquesta individualització, que és la culminació de l'utopia neoliberal, és el punt en el que estem ara. I aquesta individualització és la que, al meu entendre, ens amenaça amb que la continuació, és a dir, la manera de fer útils aquests règims polítics que ara ens trobem que estan en plena crisi de governança, pugui derivar cap a el que jo n'he dit alguna vegada, l'autoritarisme postdemocràtic. Què vull dir per autoritarisme postdemocràtic? Vull dir uns sistemes en què, sota una dominació en les decisions bàsiques important del poder econòmic,
el poder polític cada vegada queda més reduït a la funció de policia, guàrdia civil i, si m'apur, i defensa. Estic fent una caricatura, òbviament. I, per tant, es fa cada cop més autoritari. No serà, evidentment, el model autoritari que ens imaginem de les grans... No hi haurà, probablement, ni gulags ni grans places de Nuremberg per aclamar en el líder suprem, però serà més subtil i així, mica en mica, es aniran rebaixant, es aniran reduint, es aniran espais de llibertat. No? Per això s'ha d'anar tant en compte en quant conquestes importants queden, per dir-ho així, esquitxades per la incapacitat de donar resposta als problemes econòmics i polítics centrals. No? S'avança molt en uns terrenys i, en canvi, et perds en uns altres que podien ser absolutament decisius i sense els quals els terrenys en els que has guanyat perden sentit. Hi ha una reflexió molt interessant de la Nancy Fraser, una quina hora és? Perquè com sempre em deia que està passant... Uf, plego. Uf, plego, perdoneu, eh? És que em sembla que és una falta de respecte parlar més de 45 minuts i ja he d'anar per... Bueno. Anava a dir, ho dic ràpidament i després tancaré. Anava a dir que és un... La Nancy Fraser, una filòsofa americana molt interessant, plantejava arrel de la victòria del Trump i sobretot de la desfeta de Hillary Clinton, el gran error que és convertir el gran error que és no haver estat capaç d'integrar entre les demandes de les diferents minories socials, culturals, sexuals, etc., els blancs americans. És a dir, com et pots descuidar una part de la societat que és tan important i com les altres? I que oblidant aquesta gent, va donar una plataforma en el Trump. Per què? Perquè es va descuidar el criteri econòmic i social del seu projecte polític. Per què? Perquè el seu projecte econòmic i social estava marcat. Ho he dit ara molt ràpidament, però em sembla que és una idea interessant, i en tot cas hi ha un article de Nancy Fraser que, si teniu oportunitat de trobar-lo ara que es troba tot a internet, si es busca, doncs em sembla que us pot interessar molt. Bé, acabo perquè m'he anat molt lluny i m'he allargat una mica com sempre, i bé, així tenim temps per parlar tots plegats i per parlar d'això o del que us vingui de gust. La meva idea, doncs, la idea articular que volia transmetre i que volia explicar era aquesta, no? En un moment en què teníem unes potencialitats tecnològiques molt grans, i amb això sí que lluny de mi la idea de refús de l'avanç tecnològic, el que passa és que els avanços tecnològics s'han de governar. Els avanços tecnològics s'han de governar, i si estan fora de control es poden convertir en extraordinàriament perillosos. No hi ha tecnologies pures. Tota tecnologia potent pot ser utilitzada per lo millor i per lo pitjor. L'energia nuclear pot donar llum a tot el món o pot fotre-la en l'aire. Doncs amb les noves tecnologies digitals passa el mateix. Jo recordo el començament, els grans profetes, els grans gurús de la nova civilització, per dir-ho així, ens deien: és que això d'internet és una cosa extraordinària, això sí que és la llibertat definitiva, per primera vegada a la història qualsevol ciutadà podrà expressar a la xarxa, podrà dir el que vulgui i serà ciutadà ple. Bueno, potser sí, però al mateix temps també és veritat que tots els ciutadans,
o no, tots no, perquè a vegades ens fem il·lusions i no, i no tots, no tots els ciutadans arriben a tenir els aparells tecnològics, i en aquest moment deu estar, ara no voldria dir una xifra que pot ser antiga ja, però jo diria que deu estar el 55 o 60% de la humanitat els que utilitzen això, les tecnologies de la informació. Però ho dic així, no és una xifra que hagi vist recentment, ho dic així, però en tot cas tots no, però bé, però tots els que cada dia ens fiquem en un ordinador llancem gratuïtament, sense que ningú ens doni res, milions i milions de bits d'informació, que hi ha un nucli molt reduït de persones que tenen els instruments per controlar-la i diguem-ne sacsejar-la, classificar-la i utilitzar-la per un cantó, i fan uns negocis descomunals, i nosaltres, insisteixo, no ens han pagat mai un duro per el que tu escriguis, que el que sigui, miris una carta a un amic, facis el que sigui, i clar que tenen un poder inusitat de dominació sobre tots nosaltres. Jo a vegades dic que intel·lectuals avui, l'intel·lectual més poderós del món sense competència és el cercador de Google. És a dir, és un camí que milers de milions de persones utilitzen cada dia i passen per allà on els algoritmes de Google marquen. Bueno, això és d'una potència inusitada. Bueno, això vol dir un sistema de poder molt diferent. Hi ha un llibre que recomano absolutament, que és un llibre de Janon Lanier, un personatge molt curiós, un dels creadors de Silicon Valley, música de més, que és un tio que et diu, escolti, jo no tinc res de queixar-me d'això, eh? Jo m'he fet supermilionari gràcies a Silicon, al meu treball en aquests camps. Ara, vull dir-los la veritat. I té un llibre que se'n diu Contra el rebanyo digital i un altre que se'n diu Qui governarà el món? I vull dir-los la veritat, diu, escolti, qui governarà el món? Doncs miri, aquests 15 o 12 o 20 o no sé quants grans superservidors que controlen tota la informació i la utilitzaran per intentar condicionar al màxim els seus comportaments. I llavors diu una altra cosa que també és interessant tenir present i que lliga amb l'últim llibre que va deixar Bauman abans de morir, aquest llibre que se'n diu Retrotopia, que diu, de moment l'internet com a gran biblioteca infinita està afavorint molt més la recuperació que la innovació en el camp de la creació. I ell diu, jo soc músic, jo li sé dir de cada una de les dècades del segle XX quines han estat les grans innovacions musicals. M'aturo a l'última dècada del segle XX i a la primera del segle XXI. No els hi sé dir, tots són recuperacions. No és rar, la gran biblioteca és més fàcil buscar. En definitiva, és el que estan fent, desgraciadament, i seria feina dels professors impedir-ho, molts estudiants. Tirar d'aquí, tirar d'allà i cortar i pegar. Això ho facilita l'instrument, però això frena la creació. Canviarà, segur. Hi haurà un procés d'adaptació i ja hi deu haver camins en els quals, de fet alguns ja són evidents, la contribució a la creació es manifesta, però de moment és interessant tenir en compte aquest detall. Bueno, acabo aquí perquè si no acabaré mai. La meva intenció era això, era donar una pinzellada que pogués obrir perspectiva i situar-nos una mica en un entorn més ampli que el del que vivim. Però a partir d'ara parlem d'això, del que vivim o del que vulgueu. Moltes gràcies.